farem referència no solament al patró, sinó també al rector. I quan diem de Pax sou l'alegria, efectivament, sou l'alegria de Pax, l'animador de la comunitat. Des de dalt al paradís, no, només hi tenim el patró, però vos ja us l'heu guanyat, el paradís. Però especialment confiem en vos, mossèn Joaquim, perquè sou un home irreprochable, lliure de tota acusació, no sou arrogant, ni rampellut, ni massa amic del vi, ni busca raons, ni implicat en els negocis bruts. Teniu la casa oberta a tothom, amic de tot allò que és bo, equilibrat, amb sentit de la justícia i de la, i de la, i de la pietat. Tenint en compte que jo vaig néixer doncs, al final mateix de la guerra, doncs els primers anys van ser els de postguerra, anys dolents. No recordo jo haver passat gana, per dir-ho així, perquè al ser doncs, de pagès, un poble de pagès, sempre hi havia coses per menjar, no? Però sí que recordo els primers anys doncs, difícils de la infantesa. Després, doncs, mira, col·legi i tal, i als 14 anys ja vaig entrar al seminari. Bé, no en tinc cap de segura. Va ser una espècie de vocació així com especial, vull dir. Un bon dia vaig anar a veure el mossèn de la parròquia i li vaig dir, vull ser capellà. I ell em va dir, ah, molt bé. I vam començar a fer doncs, una preparació que es feia per poder entrar al seminari i aquell mateix any doncs, ja vaig entrar al seminari. Vaig entrar l'any 52, que és l'any que hi va haver el Congrés Eucarístic a Barcelona. Em sembla que va ser el mes de juny o juliol i jo vaig entrar al setembre d'aquell any. No s'havia corregut cap, perquè l'entrada canalla al seminari ja, almenys no recordo allò que tingués la idea fixa d'una cosa, perquè és clar, vull dir, érem una casa d'una casa que lo normal és que hagués sigut o bé seguir la feina de pagès de casa o algun ofici dels que es podien fer llavors, però res de carreres ni res de tot això. Aviam, jo sóc aficionat a tota classe d'esports, de veure-ho per televisió, per exemple. Jo he practicat futbol, lògicament, com tota la canalla, però més els últims anys, frontón, tennis. I ara, en aquest moment, l'única cosa que faig, perquè els anys ja s'han de portar, pàdel. Un cop a la setmana vaig a jugar a pàdel. Sí, perquè era l'any 65 ja, perquè el van ordenar a final del 64 i per Pasqua del 65 ja vaig anar al Prat de vicari i vaig estar 5 anys de vicari al Prat. Era la primera parròquia, per tant sense cap mena d'experiència. Al seminari estudiàvem, però de pràctica, cosa pràctica, res, pràcticament no es feia res. I això feia doncs, que el trobar-te amb el dia a dia anessis bastant venut. No obstant, el mossèn de la parròquia, el senyor rector, doncs, era una persona ja gran, va morir sent jo allà, em va ajudar molt
resoldre problemes, a resoldre situacions, etc. Va ser uns anys que llavors, esclar, era jove i tenia el Prat, hi havia Boys Scouts, encara n'hi ha, i doncs, mira, treballàvem bastant amb ells, amb el jovent, etc. Era un temps difícil, però maco de fer. Aviam, la preparació de tots aquests dies, d'aquesta data, diguem-ne, anterior, jo més aviat, per la meva manera de ser, era partidari de no donar-hi gaire importància, però em va anar agafant. I sí que la veritat és que, sobretot ja els últims dies, ho vaig veure com amb una mica de neguit, més que res, perquè veies que cada dia hi havia més gent que deia jo vindré, i et preocupava, doncs, poder-los atendre i que hi capiguessin, etc. No? Una mica neguit, però a la vegada doncs també molta alegria i molta joia, perquè esclar, 50 anys no se celebren cada dia, i per tant doncs va ser maco i va ser doncs acompanyat de forces companys mossens que van voler acompanyar-me en aquest dia important de la celebració dels 50 anys de sacerdot. En quant als parlaments, van ser tots diferents, però cada un amb el seu estil, doncs, va estar bé. N'hi van haver de més seriosos i n'hi va haver de més alegres, podríem dir. Bé, jo diria que va estar força bé els parlaments d'aquí a l'Església. Bé, no tinc res en contra, al contrari. Vull dir, moltes. Semblava, això que deia abans, que al començament, que aquí no es movia la cosa, i per això algú va dir, mossèn, hem de dir-ho, com ho hem de fer? Dic, home, ja ho hem dit, ja ho sabem. Però, en canvi, doncs, al final hi va haver moltíssima gent d'aquí a la Granada que va venir, molta gent doncs, que m'ha felicitat i tal, no, vull dir, molt content, sí. Bé, com que jo sóc de poble i d'un poble molt petit, la Juncosa és un poble que en aquest moment a l'hivern hi deu haver uns 50 habitants. Quan jo era infant n'hi havia un 100 i pico, un pico no gaire llarg, però doncs ara no d'això. Llavors ja sé una mica la vida de poble com és, no? Sí, aquí m'he trobat bé. Potser el que em va fer estrany una mica al començament, sobretot quan vaig arribar, que em vaig dedicar a passar pels carrers, és que no trobaves mai a ningú pel carrer. I això em va sobtar més perquè ha anat canviant el temps i abans la gent feia molta més vida al carrer que ara. Ara, pràcticament, quasi no trobes a ningú anant pel carrer. Això és el que més... Però, no obstant, jo estic molt bé. També haig de dir que jo estic bé a tot arreu on m'han enviat, tot i que hi ha llocs que, doncs, que t'hi trobes més a gust o més bé, però en principi jo m'adapto molt bé a tots els llocs i el tracte amb la gent també. Tinc, no sé si ho he dit alguna vegada, el meu criteri és que el vaig fer quan vaig ser ordenat capellà, per tant fa 50 anys, farà ara el dia 19, 50 anys doncs, de no barallar-me mai amb ningú, i ho he complert al llarg de la meva vida. Quan hi ha hagut algun problema he intentat raonar-lo, si els he convençut bé i si no, doncs mira, dic, noi, això està així, però no ens enfadem, i ho he complert. Molt bé, som molt bons amics, jo vaig a... Amb ell vaig estar uns anys a Vilanova, per tant, treballàvem molt junts. Bueno, ell estava en una parròquia i jo en una altra, però vam col·laborar molt i hem sigut molt amics. I si jo sóc aquí és perquè ell m'ho va proposar i m'ho va demanar. Si jo hagués dit que no, doncs no m'hagués obligat, però
m'ho va demanar perquè sabia que jo tenia un cert interès en venir aquí al Penedès i doncs amb ell molt bé i molt content i ja va ser també ell a la celebració i tot, sí. No. No tenim tanta categoria encara. Home, l'opinió és que ha sigut una mica el trencament amb els papes anteriors. Una mica més, jo diria, quasi bé de la línia del papa Joan XXIII, un home senzill, un home que arriba a la gent, un home que parla clar, un home que vas veient que va deixant anar idees noves i projectes de canvi. El que falta saber és si això es anirà portant a la realitat, si podrà portar-ho, que és un altre problema aquest, encara que ell sigui el papa i que està per damunt de tots, però és un problema que no sabem com resoldrà, però sí que penso que ha enfocat la cosa diferent i que hi ha molt bones esperances per part de tothom amb aquest aspecte. I jo penso que l'Església, a l'elegir aquest papa, els cardenals, doncs, l'Esperit Sant hi va influir molt en aquesta elecció perquè mirés de fer un tomb que li convenia molt. Bé, doncs, donar les gràcies a tothom, a tota la gent que va col·laborar amb la preparació i amb el dia de la festa, tant aquí a l'Església com després vaig al centre amb la mica de berenar que es va fer, tant d'aquí a la Granada com de Santa Fe i Pacs, perquè això sí que és una cosa que hem de tenir present, que no és d'aquí la Granada, que de vegades algú amb un comentari, oh, és que tal cosa... No, és que no era la Granada, es va fer aquí la Granada perquè l'Església és la més gran, tenia més cabuda, teníem un local també per fer el berenar més gran i per això es va fer aquí, però si hagués hagut un altre lloc a Santa Fe o a Pacs més gran que aquí, segurament que ho haguéssim anat a fer allà. Per tant, sí que la part organitzativa, potser la part més important, va correspondre aquí, però hi va haver gent que van col·laborar amb l'organització de tant de Pacs com de Santa Fe. I per tant, a tots, doncs, donar-los les gràcies a aquests i després a tota la gent, doncs, que va venir en aquests dies de Vilanova, de Pallejà, de Castelldefels, hi va venir algú, de Mataró, que també jo hi havia estat, del Prat, doncs tothom van voler venir a col·laborar, a ajuntar-se o a unir-se en aquesta celebració important, i gent que no va poder venir però que m'ha telefonat, doncs ja no puc ser aquí, però sí que hi voldria ser. I res més.